Revista Lletres és la revista del Grup del Llibre, l'únic club de lectors exclusivament en català que des de fa 40 anys es dedica a fomentar i promocionar la literatura en la nostra llengua. Lletres sorgeix ara fa 10 anys amb l'evolució del catàleg de llibres que el grup enviava a tots els socis del Club de Lectors. Lletres ens permet abordar dues perspectives. D'una banda, el catàleg de llibres i d'altra banda, posem a l'abast del lector notícies del món del llibre, entrevistes, articles d'opinió, articles de crítica literària i dins de l'àmbit de la crítica literària tenim plomes rellevants que escriuen per la revista Lletres. Lletres és molt interessant perquè és una peça en la construcció d'un espai cultural de reflexió català. En un país fràgil, les estructures culturals també són fràgils i tot el que contribueixi a fer-les més fortes i més profundes és benvingut. A la revista hi participen al costat d'escriptors consagrats, joves periodistes o joves narradors que encara no han publicat o justament comencen a publicar, que demostren una solidesa i una fermesa molt important per assegurar el nostre futur com a país. Jo crec que bàsicament el que el lector cerca és assabentar-se d'allò del que no l'assabenta ningú. És a dir, que si no llegeix la revista Lletres, difícilment, llevat que siguin noms molt mediàtics, no sabrà que ha aparegut en el mercat. Jo crec que està dirigida especialment a persones interessades en el nostre país, no? Perquè tracta temes com la llengua, la cultura catalana i la realitat que vivim avui en dia. Doncs a la revista Lletres destacaria la secció de història perquè, sobretot en el moment en què estem vivint ara, en què la societat catalana està reivindicant més que mai el dret a decidir per poder tenir un estat propi, ens ajuda a repassar la bibliografia que explica la història d'on venim per saber on som. Les entrevistes amb els autors de la primera part de la revista. La segona és més dedicada a catàleg de llibres, que sempre te'ls mires tots a veure si veus alguna cosa interessant, però al principi, quan hi ha entrevistes amb autors, són interessants i veus coses que en altres llocs difícilment les veuries. També és molt interessant de la revista Lletres que sempre parla de qüestions tecnològiques, com per exemple el llibre electrònic, que és un recurs que permet posar al mateix nivell el lector en català que la resta de lectors en altres llengües. A part d'això, la revista Lletres crec que és interessant també perquè tracta temes més globals, no només sobre la cultura catalana, sinó sobre llengües foranes i el món en general. Jo vaig començar quan era més jove que ara, bastant més jove que ara m'interessa igual. Hi ha llibres per a totes les edats, hi ha llibres per a nens, hi ha llibres per a jovents, hi ha llibres per a adults, a totes les edats. La lectura no té edat.